Molt bon dia, benvinguts al Perallugar i Cadires. La presidenta del Partit Popular Català, la senyora Alicia Sánchez Camacho, ha decidit renunciar a l'escorta dels Mossos d'Esquadra en favor d'agents de la Policia Nacional i Camacho vinculava la seva decisió a les darreres informacions que apareixien sobre el secretari general dels Mossos d'Esquadra, Manel Prat, i pel fet que els Mossos no podien oferir-li una protecció fora de les fronteres de Catalunya, fora de Catalunya. Avui analitzem si hi ha un intent de desprestigiar el cos dels Mossos d'Esquadra, a més de les reivindicacions que té el propi sector, amb en Valentín Anadón, portaveu del sindicat autònom SAP-UGT, el sindicat majoritari dels Mossos d'Esquadra. Molt bon dia, senyor Valentín Anadón. Molt bon dia. La decisió de la senyora Camacho de renunciar a l'escorta dels Mossos d'Esquadra a favor de l'escorta de la Policia Nacional és una qüestió totalment política? Nosaltres pensem que sí. Nosaltres pensem que no té res a veure amb la professionalitat que ha demostrat el cos de Mossos d'Esquadra mentre ha dut a terme la protecció de la senyora Camacho. I, evidentment, nosaltres no entrarem a analitzar ni a valorar les derivades polítiques que hi ha en tota aquesta qüestió, en tot aquest tema, però sí, sobretot, volem deixar bastant clarament especificades dues coses. Primer, això ho veig segurament amb aquestes derivades polítiques. Nosaltres no entrarem a posicionar-nos a favor d'una facció política amb una altra, però volem recalcar sobretot l'extrema professionalitat amb la qual el cos de Mossos d'Esquadra du a terme les funcions que té legalment encomanades. I segon, estem parlant de l'àrea d'escortes, que són uns companys i unes companyes que estan fent literalment d'escut humà d'interposició per defensar la integritat física d'uns responsables polítics triats per tothom. Llavors, jo penso que, a més de deixar ben clar que treballen amb una extrema professionalitat i discreció, sobretot reivindicar que es tingui una mica de respecte per aquesta funció tan important que estan fent. La senyora Alicia Sánchez Camacho ha fet una roda de premsa aquest mateix matí i explicava que sí que valorava la feina dels Mossos d'Esquadra, però que no estava d'acord amb les persones, els càrrecs polítics que manaven aquest cos dels Mossos d'Esquadra. Escoltem les seves declaracions. Aquesta és la gravetat de la situació. I per tant dir-los que des del Partit Popular Català no permetrem que ataqui ningú el nom dels Mossos d'Esquadra, i menys en el meu nom, quan l'únic que tinc cap a ells és l'agraïment permanent cap a tots i cadascun dels Mossos que m'han atès professional i personalment, cap al seu apreci i carinyo personal que els tinc i que els vaig traslladar en privat. Com que alguns s'han permès criticar i difundir infàmies i interpretacions injustes, em veig obligada a fer-ho públicament, amb tot gust, perquè, reitero, avui mateix tenia reunió amb el responsable dels Mossos per despedir-me amb ells, els hi vaig agrair personalment tota la seva atenció, i si el director general de la Policia Autonòmica no hagués estat al domicili o prop del domicili d'un presumpte delinqüent, jo avui seguiria amb la meva escorta dels Mossos d'Esquadra, com porto fent des de fa 5 anys, amb molt de gust i amb molta satisfacció. Almenys reconeix la feina dels Mossos d'Esquadra, tot i això, a nivell polític sembla que s'està utilitzant els Mossos d'Esquadra com a arma llancívola. Correcte, efectivament. Sí que és cert, com diu la senyora Sánchez Camacho, a nosaltres ens consta que ha tingut molt bona relació personal amb els membres de la seva escorta i més persones vinculades al cos de Mossos d'Esquadra, però no deixa de ser, des del nostre punt de vista, una mica incoherent. Agraïm aquestes declaracions, però com a representants de la majoria de membres del cos, nosaltres pensem que hi ha, d'alguna manera indirecta, un cert atac a la nostra professionalitat. Miri, no deixa de ser també incoherent que la senyora Sánchez Camacho, la presidenta del PP aquí a Catalunya, forma part d'un partit que té aspiracions de govern, cosa que és molt legítima, no? Llavors, clar, que ella mateixa estigui criticant a la seva pròpia policia, perquè estem parlant d'una força política catalana, no deixa de ser, des del nostre punt de vista, bastant incoherent, no? Dit això, insistir un cop més en que nosaltres pensem que s'ha de desvincular completament la nostra tasca diària, la tasca de seguretat operativa de qualsevol tipus de derivada política, per part del cos de Mossos d'Esquadra i, evidentment, per part de qualsevol altre cos dels que opera a l'estat espanyol. Insistir també, evidentment, en que nosaltres tenim l'obligació legal de dur a terme les nostres funcions amb total neutralitat política. I això és el que fa el cos de Mossos d'Esquadra. A dia d'avui, afortunadament, i li puc dir que el sindicat autònom de policia SAP-UGT ha lluitat molt perquè hi hagi aquesta independència de qualsevol tipus de pressió política per part dels integrants del cos de Mossos d'Esquadra. I si això no és així, evidentment, seríem els primers en denunciar-ho. És incoherent, llavors, que la senyora Alicia Sánchez Camacho
Camacho digui que destaca la professionalitat dels Mossos d'Esquadra, però no els considera independents, quan diu que la persona que els està manant pot haver tingut aquesta relació amb l'agència d'espionatge Método 3. Clar, nosaltres pensem que són dos temes que s'han de desvincular completament. No entrarem pas en aquesta picabaralla entre diferents formacions polítiques, però sí que quedi molt clar que nosaltres, quan exercim les nostres funcions, evidentment no fem cap tipus de desviació il·legal a priori d'allò que ens marca la llei. Llavors jo penso que això s'ha de matisar molt bé. Insistim, no prenem partit ni per una banda ni per una altra, però sobretot tornem a demanar, no sé, el camp de batalla, el terreny de batalla de les diferents formacions polítiques. Quan se'ls deixa fora els Mossos d'Esquadra de la investigació del cas d'espionatge de Método 3, sí que s'està posant al mig també d'aquest camp de batalla, els Mossos? S'haurien d'haver fet càrrec d'aquesta investigació o no? Matitzem, hi ha determinats components que són estrictament legals i processals que segurament valdria la pena aclarir una mica. No és el cos en qüestió qui tria jo em faré càrrec d'aquesta investigació. Estem parlant de que en el seu moment la persona que s'entén afectada per aquest tipus de delicte, que recordem seria un delicte privat, un delicte, com diu la llei, perseguible a instància de parte, és la pròpia persona qui va al cos que estima convenient i presenta la denúncia corresponent. I la policia sempre actua per delegació del jutge. És l'instructor de les diligències qui ordena amb un cos o amb un altre que es facin càrrec de la investigació. El jutge podria haver acordat tranquil·líssimament fer una investigació conjunta per part dels dos cossos. Llavors, aquest malestar és una mica artificial. Nosaltres treballem amb criteris estrictament tècnics i professionals i si després hi ha malestar segurament deurà ser entre responsables polítics de les diferents formacions polítiques implicades o bé dels propis cossos policials per la cúpula policial. Però d'aquí a extrapolar una lluita, una guerra entre policies, jo penso que s'ha de ser molt prudent, insisteixo, i desvincular la seguretat amb els seus aspectes operatius amb el malestar polític més que evident que estem veient aquests dies. Ja per finalitzar amb tota aquesta trama dels darrers dies, també hem sabut que la presidenta del Partit Popular va demanar la protecció de la Policia Nacional mentre estava sent escortada pels Mossos d'Esquadra i que això podria haver originat una situació de perill. Una situació de perill. Miri, el que està clar és que els membres del Parlament de Catalunya, per una qüestió de competències, han de tenir aquesta protecció que els dona, en aquest cas, la Policia de la Generalitat, el cos de Mossos d'Esquadra. Si això implica una sortida del territori català, el que es fa normalment per una qüestió estrictament operativa és coordinar-se amb les diferents policies que puguin operar, Guàrdia Civil o Policia Nacional, que puguin operar a la resta de l'Estat. Però jo crec, per una qüestió estrictament, insisteixo, legal, que la Generalitat de Catalunya, el cos de Mossos d'Esquadra, a cap polític català li ha denegat aquesta protecció. Vull dir, perill, en principi, no. No, però s'havia comentat que la presidenta del Partit Popular català, la senyora Alicia Sánchez Camacho, estava sent escortada per la Policia Nacional dintre de Catalunya, a l'entorn de l'escola del seu fill, mentre també era escortada pels Mossos d'Esquadra, i que en el moment en què els Mossos d'Esquadra van veure uns agents de paisà que estaven vigilant, els van haver d'identificar. Vostè en tenen constància? Jo no tinc constància directa. El que sí li puc dir és que quan operen en un mateix territori o han de compartir alguna actuació dos cossos, és lògic que existeixi aquesta coordinació, perquè si tu estàs en un institut armat i estàs ocupant-te de la protecció d'una persona, evidentment veus amb un altre individu que no sap si és policia o no, que pot portar una arma a sobre, lògicament es podria haver produït un moment de tensió. No tinc constància acreditada d'aquest extrem, però a veure, jo penso que una de les primeres coses que qualsevol li ensenyen a una acadèmia de policies o a l'escola de policia, en el cas del nostre país, és evidentment que s'ha d'extremar les precaucions i sobretot treballar molt bé aquesta coordinació. Aquestes picabaralles polítiques, en definitiva, el que atenten és contra aquesta necessària coordinació que ha d'existir entre els diferents cossos policials i va en detriment de la ciutadania, que és a qui hem d'oferir els nostres serveis. El cos de Mossos d'Esquadra, la Guàrdia Civil, la Policia Nacional, les diferents forces i cossos de seguretat que conviveixen aquí. Parlava vostè que moltes vegades es pot anar en detriment de la qualitat del servei que reben els ciutadans. Les retallades també van en detriment de la qualitat de la seguretat que reben els ciutadans de Catalunya? Per descomptat. Per descomptat. I nosaltres ho estem denunciant diàriament. Miri, ho hem dit en diversos mitjans i farem aquesta denúncia sempre que calgui. A dia d'avui s'ha retallat fins a més d'un 25% el parc mòbil dels vehicles dels que disposem per fer el patrullatge habitual. Ja en els anteriors pressupostos
es va rebaixar la despesa per combustible amb aproximadament un 40%, i aquests nous pressupostos s'anuncien encara més restrictius. Estem parlant també de que a moltíssimes comissaries, sobretot aquí a l'àrea metropolitana, hi ha una mancança molt generalitzada d'efectius. Fins i tot fa pocs dies havien tingut constància, i això està acreditat documentalment, que en determinades localitats, tenim concretat en aquest moment Lleida i Sabadell, no hi havia vehicles per fer el servei de patrullatge habitual i s'agafava agents, se'ls donava l'ordre de posar-se de paisà i se'ls donava una targeta de bus perquè poguessin desplaçar-se per aquestes localitats amb el transport públic. Alerta que no ens queixem pas d'haver de fer servir el servei públic, només faltaria, no? El que sí ens estem queixant és que, clar, el temps de resposta davant de qualsevol requeriment es multiplica exponencialment i això va directament en detriment de les persones a les quals servim. Miri, per sentit comú, com deia abans, si no tenim vehicles, no tenim benzina, no tenim efectius, òbviament no podem fer com fèiem fins fa relativament poc temps, que el 80% de la nostra activitat, en seguretat ciutadana sobretot, era el patrullatge preventiu i un 20% reaccionar davant dels requeriments de seguretat per part dels ciutadans. Ara aquesta proporció és a l'inversa. Vull dir, es fa un 20% de patrullatge de presència pública als carrers i el 80% és la reacció davant d'aquests requeriments. Això és greu, Això és greu perquè nosaltres, insisteixo, fem la denúncia mantenint un cert equilibri entre la consciència de que som un sindicat de policies, que tenim que vetllar per la nostra imatge professional, però també alertar la ciutadania que algú li està mentint respecte de com està l'estat de la seguretat pública en el nostre país. Si no hi posem remei, d'aquí 4 dies tindrem un model policial amb el qual únicament tindran dret amb aquesta sensació de seguretat aquelles persones que siguin d'una classe social benestant i que es puguin pagar una seguretat privada. Això és així de lamentable i nosaltres hem valorat molt fer públiques determinades situacions que s'estan donant al cos de Mossos d'Esquadra, però donades les circumstàncies pensem que precisament per responsabilitat hem de començar a fer-ho. Pel fet que hi ha menys presència policial al carrer, perquè no tenen benzina, perquè no tenen vehicles, pot originar una major inseguretat ciutadana i un augment dels delictes que es cometen? Miri, a ningú se li escapa que les estadístiques poden tenir, diguem-ne, retocs cosmètics per part de les persones interessades. Sí que és cert, si més no, que la sensació d'inseguretat augmenta. I també és cert que, com li deia abans, no tenim els vehicles, no tenim la benzina, no tenim els efectius i estem en la situació que quan, no sé, estic pensant, determinades àrees policials, un vehicle o dos han de cobrir una situació determinada, conflictiva, i han de cobrir un territori bastant extens, és normal que el mosso vagi amb el cor a la boca perquè pensi arribo tard. I quan nosaltres se'ns crida segurament és perquè hi ha una necessitat de seguretat, diguem-ne, peremptòria, evidentment, que està influint. I no ens oblidem que tot l'espai que deixen lliure les forces de seguretat, evidentment, allà s'introdueixen la delinqüència. Nosaltres estem sobretot per vetllar per això. Bàsicament la nostra tasca hauria de ser preventiva. En una situació de crisi econòmica com l'actual, quins són els delictes que més estan augmentant? Hi ha una relació directa? És difícil fer aquesta extrapolació. Sobretot els delictes contra la propietat, també, i això ha tingut certa visibilitat, el tema de les entrades a domicilis particulars per efectuar robatoris. Insisteixo, les estadístiques d'alguna manera no diré que es poden manipular, però sí que es poden adequar una mica al que li interessa a cadascú dels sectors afectats. Insisteixo que tampoc volem generar una situació d'alarmisme dintre de la població, però sí que pensem que el servei i la qualitat que s'està oferint, i no per manca de professionalitat nostra, sinó pels mitjans objectius que tenim, no és l'adequat. No és l'adequat. I esperem que això no tingui conseqüències encara més greus. Vostès diuen que, vostè em deia que la seguretat al final només la podran tenir aquells que se la puguin pagar.